Doncs ja acabem pràcticament aquí, tercer districte, però abans de marxar, recordar-vos, sobretot, que hi ha cosetes com El Fino de la Memòria, que és una mostra artística sobre la importància de la memòria i els seus processos perceptius, a la sala Lluïsa Franc de Cotxeres Casinet de Sants, fins al 17 de desembre. Sergi, no te'n vagis. Bueno, se'n va el Sergi, no sé què passa. Bueno, no igual. Heu decorat el vostre balcó, finestra o porteria? A la Marina podeu participar al 9è concurs de guarniments per Nadal. Inscripció oberta al Centre Cívic Casa del Rellotge, Centre Cívic La Cadena i CB La Vinya. Vale? I doncs també de cara a la futura remodelació de Passeig de Zona Franca, ja sabeu que podeu participar a l'enquesta en línia i a les passejades exploratòries del 15 de desembre. Recordar també que hi ha aquests tallers tan bonics d'educació canina centrat en aspectes com ara el passeig o el joc, i avui dissabte és de 6 a 8 de la tarda, però teniu tallers fins al 23 de desembre. I després recordar-vos que hi ha el Saló del Manga fins demà diumenge 11 de desembre, que és un saló importantíssim internacionalment. Jo hi he anat moltes vegades, aquest any no sé si podré anar-hi, però espero que sí, i és una meravella. I el Radical Market torna a la Fira Barcelona, que és un gran espai on trobareu roba, calçat, complements i productes de cosmètica a preus rebaixats, només a l'entrada 2,5 euros, superbarat, fins demà diumenge 11 de desembre. Mercat de la Nosa d'Hostafrancs, també recordar-vos aquest Mercat de la Nosa d'Hostafrancs, que és al carrer de Llobet fins avui, fins a 2:15. La Fira de Guarniments de Nadal de Sants, a la plaça de Sants, i a la vorera de John Way. Ja sabeu que aquesta fira té molt d'èxit, no us la perdeu, aquesta fira de Nadal. I ja no és més recordar que aquest cap de setmana tornen a obrir l'Eix Sants Creu Coberta perquè veïns i veïnes hi puguin passejar, jugar, xerrar i gaudir-ne sense fums. Doncs em sembla que és dissabtes i diumenges fins a les 8 del vespre, de 9 del matí a 8 del vespre. I ara sí que ens acomiadem, Sergi? Sí, aquí em tens. Molt bé, doncs que tingueu molt bona setmana, i ara tindrem Com està el món, que tindrem una visita a les 11 ara, i després a 11:45 parlarem amb Carla Torres Danés, una dramaturga, a les 11 música amb Clams, i a 11:45 tenim ni més ni menys que l'entrevista a la dramaturga, actriu i directora Carla Torres Danés. Doncs fins ben aviat, oients, us estimem. Dissabte que ve, més. Exacte. Fins ben aviat, adeu.